Ja sabeu que el centre d'interès doncs, està centrat en l'art de compondre, llavors el que hem volgut és citar alguns dels professors del centre que també sou compositors. L'entrevista consta de dues parts, val? Una teòrica i una de pràctica. Sí? I a veure com us en sortiu, perquè ja hi haurà un challenge al final. Val? Com que aquí tots som músics i també he fet els meus pinitos i tot això, llavors el que he buscat és una sèrie de cites de compositors, val? Que parlen de segons quins temes que estan al voltant del món de la composició, o que tracten un tema en particular del món de la composició. I a partir d'aquesta cita doncs, en podem reflexionar una miqueta sobre què és el que expliquen aquests grans compositors, aquests grans autors, i parlar de segon, amb una sèrie de temes que poden ser interessants. La primera cita que us poso és una d'en Francesc Borrull. En Francesc Borrull deia que era un home de fer feines de la música. Sí? Ell s'autodefinia com un home de fer feines de la música. Val, com us definiu vosaltres com a compositors? Qui comença? O quin tipus de compositor creieu que sou, no? Ell es considerava com un home de fer feines de la música. Vosaltres, com allò de, si us haguéssiu de definir a vosaltres mateixos, com a quin tipus de compositor o quin referent, per exemple, teniu de compositor? Yeah! Començo bé! Sí, no? Una mica de tastaulletes, jo crec que sóc una mica. És a dir, ara està pensant com ho podria definir. Doncs no, un estil concret, no. No seria, no sé, pensant que hi ha compositors que s'han especialitzat en, no sé, en música d'un estil o per un instrument, no? Hi ha compositors molt pianístics. No? Jo, en el meu cas, potser he picat molt d'aquí d'allà i de fet, un projecte que vaig presentar a l'ESMO que es deia una mica de tot, justament per aquest eclecticisme, per exemple. Seria una pinzellada. Al llarg de la història de la música tenim molts compositors que s'han fet famosos per una obra feta per un instrument que era el seu. Sí. Allò de, no sé, el concert de Dietersdorf de contrabaix, és allò, és perquè Dietersdorf era contrabaixista. O aquells concerts de trompeta que només toquen els trompetistes o coses d'aquestes, no? Ara potser això ja ha mort, no? Allò, o encara no. No sé, en el meu cas, per exemple, he treballat, he compost música en base als mons en els que jo m'hi trobava més còmode. Llavors, com que el meu món, jo vinc del clàssic, però he estat tocar ser multiinstrumentista amb el món de la música tradicional i el món del jazz, doncs llavors he anat fent música en base a aquestes formacions o del jazz, en el meu cas de cobla, tinc música que es toca, per exemple, a Badalona, a el Sant Anastasi, el dia de la festa major, les festes de maig, música religiosa, però feta per instruments tradicionals, o sigui, sempre tot una mica en el món en el que jo he estat còmode. Té a veure els instruments dels que jo he tocat, si hagués sigut oboista segurament hagués tirat cap a un altre lloc, però el sé, els meus instruments són el saxòfon i la tenora, llavors he estat molt ficat amb això, en el meu cas. Però sí que em consideraria una mica com seguidor d'aquesta escola, del que seria la vella escola, que és que estic al servei de, diríem, no? O sigui, hi ha una barreja d'artesà, d'artista, però sobretot al servei de la música. Llavors, sempre que he intentat compondre, en certa manera, agradant-me a mi mateix i també tenint una mica el punt de vista del que pot agradar al públic. Llavors, o sigui, no he anat a buscar directament, descaradament, l'aplaudiment de la massa, diríem, però tampoc he pensat només en mi. Llavors, he intentat buscar un equilibri entre el que jo considerava
que em feia estar content a mi mateix i no caure en l'excessiva comercialitat, diríem, no? Més o menys. Jo, home, depèn de, la, de les formacions, perquè he composat, jo sempre composo molt a casa, però hi ha hagut moments que, segons la formació en la que estava, que era una formació on te composava amb tothom, cadascú aportava les seves peces i després era una formació de música bastant improvisada en directe. Llavors penses molt en els instruments aquells que, en els que has de composar. No? Però sempre ha sigut dintre del món del jazz i de, que hi hagi espais oberts on hi hagi un guió a seguir, una melodia molt concreta i tal, però que hi hagi un espai bastant obert a la improvisació en el directe. No? I en aquest últim disc, que era més personal, que ja era directament el meu projecte, també tenia molt clar la instrumentació, volia que fos aquella que és saxo, contrabaix i bateria, que és potser una mica aspre d'entrada d'escoltar, perquè no hi ha cap instrument harmònic que ajudi ni res, però a la vegada cada instrument també agafa un protagonisme que normalment no té, perquè a vegades el contrabaix està com allà darrere, que sembla que no hi sigui, però fa molta feina, però des del racó. I en canvi aquí estava tothom molt exposat davant, no? I tothom agafava un protagonisme diferent. I vaig creure que, bueno, la sonoritat ja m'agrada per si, i crec que va funcionar en aquest sentit, sí, sí. A mi m'agrada escriure coses, o sigui, completament diferents, estils diferents, perquè també he begut de diferents estils i diferents músiques. I la prova és, bueno, per exemple, aquest concert que tenim demà a l'auditori, que o sigui, hi ha tres apartats del que es presenta, d'obres meves. Una d'elles és música popular, són les danses, i després hi ha la part més amb cello i piano, que seria més romàntica, impressionisme, i després, per acabar, amb la part de jazz, és un estàndard de jazz. Llavors, clar, és la mateixa persona, però són diferents obres, completament diferents, no? Llavors, a vegades em diuen què és millor el jazz o què és millor la música clàssica, i jo dic, és que tot és, si està ben fet, tot és molt bonic. I m'agrada no especialitzar-te en una cosa només, m'agrada ser obert i és una aventura cada cop, l'aventura de compondre, si ets interès, vull dir que penso que és molt interessant veure de tot arreu, no? I després també me'n recordo que, ja com a professor de composició, que era el gerent de la Simfònica de Viena i de l'Escola de Viena, deixeble de Weber, Escola de Viena total. I jo me'n recordo que vaig fer l'examen d'Història de la Música i em van preguntar sobre l'Escola de Viena i vaig suspendre, perquè vaig estudiar més l'Amargós i tot el flamenc i tot això. I llavors aquelles coses de la vida, no?, que et trobes, que al final et trobes amb el professor de l'Escola de Viena. I llavors era un professor genial, perquè era totalment diferent a el que feia jo, totalment diferent, però ens portava a veure exposicions d'art i ens era filòsof, a més, ens comentava les obres, ens parlava molt de forma i ens parlava molt d'agafar i variacions rítmiques. I m'ha anat molt bé també per desenvolupar amb el meu estil, amb les meves harmonies, amb les tensions i tot aquest material que m'és molt proper, però que en canvi la part rítmica, doncs, de repent, amb aquestes eines et fan que tingui una unitat i un sentit. I això és molt interessant, vull dir que, sobretot, ser obert. Jo crec que aquest eclecticisme és una mica, està present cada vegada amb les noves generacions, no? Perquè abans, fa bastants anys, hi havia com una tradició clàssica contemporània molt marcada i estava pràcticament tots els conservatoris de l'Estat, no? Després, jo crec que des de fa com a 20-30 anys això s'ha anat obrint molt. També perquè, clar, l'accés a diferents composicions, estils, i que tot d'alguna forma és interessant i t'enriqueix, no? Jo he treballat per audiovisual, sobretot a cinemes muts i en càrrecs. Tinc moltes pel·lícules mudes musicades
també tinc documentals, curtmetratges i després obres de concert. Clar, la fase d'emborrull és interessant perquè, clar, quan tu treballes per audiovisual tens un condicionant molt important que és la imatge, no? I de vegades el director et marca unes directrius estètiques, et diu, no, és que jo vull alguna cosa com això, no? I et posa un model, no? Potser et posa copart o coses, no sé, coses vàries o... I clar, la qüestió és fins a quin punt ets tu o deixes de ser tu quan fas un treball per audiovisual. Clar, jo he arribat a un punt en què ja segons quines coses ja no les faig, perquè si jo no m'hi trobo còmode, és a dir, si jo no puc ser sincer en aquella tasca, tampoc sé, o sigui, tinc clar que no podré donar el millor de mi mateix, no? D'altra banda, per mi compondre és una necessitat, és a dir, si se'l podria posar dins com a artista, que és el que ha dit en Jordi, no? És a dir, compong des de fa molt temps, des que era criu, bàsicament, i tinc moltes obres al calaix i moltes les he creat sabent que en aquell moment no s'havien de tocar, però és, per mi és una forma d'expressió i de la meva pròpia manera de ser i ho necessito fer. Moltes vegades he escrit coses que bueno, ara em ve de gust fer això. Sí que és diferent l'obra que he fet per audiovisual que l'obra que he fet de concert, que potser es podria agafar com a... Sí, més de la vessant clàssica, contemporània. I en canvi amb l'altre, doncs, bueno, he agafat més estils d'aquí i d'allà, segons una mica el que era dient en aquell moment. Ah, jo crec que tots coincidim amb una cosa, amb que és una necessitat vital. Sí. Jo crec que és una necessitat vital. O sigui, jo també, o sigui, no recordo... O sigui, a més, una etapa de la meva vida en la que no vaig estar bé, que van haver-hi 9 mesos, 10 mesos que no vaig estar bé, és l'única època de la meva vida que no he compost, curiosament. Ja. O sigui, en el meu cas, però en canvi hi ha grans artistes que deien que quan estaven enfonsats, o grans pintors, que quan estaven enfonsats en depressions i en la misèria, és quan feien les grans obres. En el meu cas, l'època de la meva vida, l'única època que fosca, que han sigut 9-10 mesos, complicada, negra, difícil, no em sortia res. Per tant, vol dir, no sé, escric també com això, una necessitat. Necessites és una cosa que t'ha de sortir de dins, que la necessites treure i la necessites materialitzar d'alguna manera. Sí, perquè estic d'acord amb això i el que deia el Carles també en la mateixa línia. De vegades pots tenir un encàrrec, però de vegades et ve de gust, o sigui, tens una idea i no sé, jo m'he trobat, no?, amb la necessitat de que te'n vas al llit, tens una idea i t'has d'aixecar perquè dius, vull escriure només aquesta melodia que tinc al cap perquè demà me n'hauré oblidat i vull fer alguna cosa amb això, no? Una cosa. I després ja vindrà si es toca, no es toca, si trobes on col·locar-ho, si trobes el moment de que pugui sortir a la llum, però jo crec que abans que això, independentment de que puguis tenir un encàrrec, no? Moltes vegades sorgeix perquè tu et surt de dins això i ho vols fer. I després ja vindrà a veure què s'enfa d'allò, no? Un impuls. Sí. A mi m'ha passat a vegades d'oblidar-me de dinar. O sigui, sí. Sobretot allà a Viena que feia un fred que pela. Et posaves allà i et sortien idees i dius, ostres, això s'ha d'aprofitar. I en aquell moment perdies tota la noció del temps. Sí, no? I llavors et feia, ostres, ja és de nit i estàs allà concentrat amb això. El que passa és que també veig que cada cop, al final, sempre tens il·lusió per escriure, però cada cop ho focalitzes més en coses que saps que s'estrenaran, que es tocaran, que tindran una... Vull dir que està molt bé tenir idees, jo vaig tenir una idea de posar un concert, però poses 10 trompes, val, sí, d'acord, però quan et tocaran aquest concert, no? Llavors al final també mires de ser pràctic i de dir, va, a veure, vaig a fer una cosa, o un quartet, o, doncs va, penso en un quartet, que hi ha molts quartets de corda, per exemple, i llavors saps que allò té més probabilitats de que t'ho toquin. I llavors al principi, clar, vull dir, tot està bé i escrius i punt, però després dius, ostres, anem a centrar-nos, perquè això vol, vull dir que estàs super implicat i clar, i vol temps i vol dedicació, i llavors vols que al final allò també, o sigui, que vegis que al final es toca, no? i que la gent ho gaudeix, si no, és com... Bueno, això te n'adones quan ja, no? quan ja ha passat un cert temps, que has fet moltes proves i experiments,
tornant una mica al fil allò de l'eclecticisme, que parlàveu allò de tastar ulletes, tocar allò amb els diferents registres, tot això, us poso una cita d'un altre compositor i intèrpret, és Axel Rose, i diu: a veces escribo letras y después comienzo a armar melodías en mi cabeza mientras pienso, wow, esto es mejor que Led Zeppelin. Luego llego a mi casa, pongo un disco y me doy cuenta, mierda, era Led Zeppelin. Us preocupa molt ser diferents a la resta de compositors o és una cosa que us la trae el pairo? És que això, i ara anava a dir una cosa, el mestre Burrull, que has parlat abans del mestre Burrull, ell explicava, i molts crítics li havien comentat al llarg de la seva vida, com és que vostè no compon? Perquè ell no era compositor. Ell, a la seva vida, ha sigut com a gran arranjador. Ha sigut l'artífex del que ha vestit, ha fet el vestuari musical i els arranjaments de les músiques que, amb les quals ens hem criat, diríem, les músiques populars, les comercials. Però ha sigut un artífex de tot això. Però, en canvi, ell a mi m'havia explicat que ell no es trobava segur de compondre perquè li donava la sensació que qualsevol cosa que componia, que composava, que no era seva, que ja l'havia sentit a algun lloc. Amb això, a mi també m'ha passat moltes vegades, que compons i no estàs segur fins al punt de la certesa de dir, aviam, és meu íntegrament, això, de manera integral, o... Clar, perquè nosaltres consumim música. Clar, sempre composes des d'un pòsit que tens, clar, no? Clar, que és el teu bagatge, clar, de molts d'anys d'escoltar música. Llavors, clar, pot ser que t'escriguis una melodia o una música i diguis, ostres, que bé que m'ha quedat. I després, escoltant, diguis, ostres, però que em recorda molt. Després hi ha una altra frase que ho va dir un compositor molt, molt conegut, no recordo qui era, que va dir que cada vegada... A veure, la música, és una, les composicions és una diríem una composició aleatòria de sons, de notes, que unes combinacions, no? Però això està, cada vegada en queda menys, diríem, no? Les músiques, les grans músiques, hi ha tantes músiques grans, tantes composicions genials, que cada vegada compondre és més difícil, entenc jo, no? Perquè cada vegada fer una cosa genial, a la vegada sorprendre, a la vegada que la gent digui no em recorda res, jo ja he tirat la tovallola, contesto la teva pregunta, simplement em limito a treure el que tinc a dins i està segur que és una cosa genuïna, que és autèntica, està bé amb mi mateix, de dir com em sento amb això, em sento bé, doncs això surt a la llum. Però clar, cada vegada costa més compondre perquè hi ha tantes obres tan genials que és molt difícil, cada vegada que et sents més acotat. I això ho veiem amb la música comercial, per exemple, els que hem viscut els 80s i els 90s, veiem tristament com la música comercial d'avui dia no té la qualitat tècnica, la qualitat musical que tenia la d'abans. Sí, n'hi ha, però una minoria, una minoria de música de qualitat. La gran música que es consumeix, tristament, hi ha menys qualitat que fa 20 anys enrere. No sé si esteu d'acord. Jo crec que ningú... Parla. És igual. Jo crec que ningú està absent, clar, a data d'avui, d'influències. No? Però bueno, això també passava abans, eh? Escoltes música del segle XVI... Però és més si us preocupa, això. Allò és allò de... Hosti, merda, és Led Zeppelin. Yeah. Home, jo si al final en sóc conscient, intento refer-ho una mica. Perquè clar, si és molt evident, eh? Sí. Però poques vegades en sóc conscient, vull dir, no ho sé. La majoria de les vegades, quan jo dono per bo, és perquè penso que no s'assembla res, o no s'assembla res en un 80%, diem, no? Allò. Vull dir, llavors, home, sí, està clar que hi ha, que tots nosaltres, amb el bagatge, és el que comentava en Jordi, no? Clar, la influència hi és, no? La cosa és com combines això, no? Però crec que tampoc és un procés molt conscient. És a dir, bueno, almenys en el meu cas... O almenys no és buscat, no? Exacte, jo crec, jo almenys en el meu cas compongo de forma molt intuïtiva i després organitzo, no? Però la primera inspiració ha de ser algo molt espontani, almenys en el meu cas. Jo, vull dir, no... jo curiosament, veig que m'imito a mi mateix, o sigui, hi ha una idea interna a les meves melodies
que l'he descobert, que dic, ostres, com pot ser? Després, cada melodia té el seu, és una història totalment diferent, però dius, ostres, aquest moviment descendent i tot això està en totes les melodies, sense haver-ho pensat. Saps? Vull dir, que és una cosa innata que veus i dius, ostres, això també està aquí, això està aquí. A veure, està tan amagat que ho has de buixar, has de buixar. Però allà està, o sigui, la cosa aquesta, no? I també a vegades és el que costa buscar la unitat de dintre la diversitat, no? Vull dir, que tot tinc, que sigui, bueno, el de les variacions, que diu Stravinsky que a través de la semblança hi ha les variacions, perquè si són variacions per variacions, llavors són peces diferents. Costa molt, amb una idea, treballar-la, desenvolupar-la i fer com fa Beethoven, una sinfonia amb el pa-pa-pa-pa. Llavors, vull dir, és això, o sigui, a través de la semblança, o sigui, és fer el mateix, però diferent. Si em permets, si em permets, hi ha una anècdota que m'agrada explicar-la, que vaig tenir la sort de ser a l'auditori un dia que s'estrenaven unes obres, tenia el mestre Oltra al costat, que el coneixia, vaig tenir la sort d'estrenar obres, quan jo estava amb la Cobla Sant Jordi, obres seves, i vam fer molta amistat, em va revisar algunes sardanes que havia fet i algunes peces que havia fet per sardana, per Cobla i Veus, bueno, i vam fer molta amistat, ell ja estava jubilat i ens veia com si fóssim no els fills, els nets, no? Ens feien. El tenia al costat i va s'estrenar una obra, va durar uns 14 o uns 15 minuts. I quan va acabar li vaig dir, què tal aquesta obra? Diu, m'ha agradat molt, molt. Diu, però sobraven 10 minuts. I anava aquí aquest exemple, no? O sigui, l'obra li va agradar molt, o sigui, durava 15 o 16 minuts, però en 4 minuts ja n'hi havia prou. Perquè tot l'altre ja està fet. Diríem que de la genialitat de l'obra igual hi havia 4 minuts genials. Lo de més ja sonava a altres coses. Amb òperes de Wagner, que dius, és brutal la música, és brutal, però cal tantes hores? Perquè, clar, perquè final... és el mateix, es va repetint, sí, dius, bueno, ja, això ja m'ho has explicat i clar, és complicat. Reprenent una mica el fil aquest que deies, em ve al cap l'exemple de, no sé, algun dels Beatles era, que li passava, i el, diria que el Lluís Llach també, que quan tenien una idea molt bona, o que ells creien que era molt bona, anaven a preguntar a amics, col·legues, familiars, això és meu? O ho heu sentit en algun lloc? Perquè, ostres, se m'ha acudit i em sembla tan rodó, tan perfecte, que no sé si és que ja existeix, no? I anaven a fer una mica de testeig, de veure què... I, bueno, si ens preocupa, jo, a veure, en principi, clar, és el que deien els companys, no? Si és genuí, penses que està bé, però jo alguna vegada sí que m'he trobat amb alguna cosa que dic, ostres, jo diria que això pot ser que existeixi. Inclús m'ha passat al revés, de dir, ostres, que guai m'ha quedat això, i després trobar, me'n recordo, per exemple, vaig escriure un tango, i després vaig trobar un trosset en un tango que era exactament igual. I era un tango que jo no el coneixia, vull dir que jo no l'havia sentit aquell tango, i dius, ostres, no el puc haver copiat. Però em va sortir aquell tros igual, evidentment, doncs com deia el Carles, no? Intentes canviar, perquè dius, ostres, això ja existeix, què faig? No puc deixar-ho igual, perquè qualsevol pot dir, home, aquesta frase és igual que el tango tal, llavors intentes modificar, tornar-ho a fer una miqueta més teu, canviar alguna cosa i anar una miqueta per aquí per fer-ho més personalitzat. Canvia una miqueta. Sí. Una altra cita, que cas d'un compositor clàssic, Robert Schumann. Para componer solo tienes que recordar una melodía que no se le haya ocurrido antes a nadie. La melodia és la base de la composició per vosaltres o la base de la composició recau sobre algun altre aspecte? O sempre és el mateix o va canviant? Mira, començo jo, si us sembla, que en el meu cas sempre jo sóc instrumentista d'instruments monofònics. Llavors sí, la meno piano, vaig estudiar uns quants cursos de piano que m'han anat bé per fer instrumentar, però no sóc especialista de piano, però sí que m'ha anat molt bé per veure. Què passa? Que normalment per mi té més força la melodia, però en el meu cas hi ha hagut peces, obres que han començat a partir de l'harmonia. Vol dir, no tinc, segurament cada maestrillo tiene su librillo, però en el meu cas no tinc una manera, parlo per mi, no tinc una manera fixa de fer. De la mateixa manera que a vegades m'ha vingut una melodia anant amb el cotxe, he hagut de parar a gravar-la o escriure-la, m'ha vingut una melodia estant al llit a punt de dormir, però també m'ha vingut, no sé si era l'Arnold Schoenberg, em sembla que deia que ell composava de 3 a 6, o un compositor molt famós que deia
Jo, a mi la inspiració, com li preguntàvem per la inspiració, hi havia un tant per cent d'inspiració, i deia, mira, la inspiració és un 10% i un 90% és transpiració, que és suar. El que deia treballar, Beethoven, no? També deia això. Clar, llavors, diu, si m'agafa la idea aquesta, que m'agafi treballant. Sí, sí. No? Llavors, a mi m'ha passat a tot. Amb això no sé si també sóc molt eclèctic, però m'ha passat des de venir una melodia que anava per la muntanya jo sol i llavors l'he d'apuntar o l'he de gravar, a fer-ho quan tens realment hores per poder treballar, tens un matí que pots seure. Aquest és un altre tema, tots ens dediquem a la docència, el tema que no sé si preguntaràs, però si realment un es pot dedicar tota una jornada laboral, diríem, a compondre, que això poden fer molt pocs privilegiats al món. Jo crec que la melodia és un element molt important, crec que sí que està molt present, però de vegades, depèn de com enfoques una peça o una obra, pot ser completament al revés. Perquè si, per exemple, tens al cap que et ve de gust fer alguna peça, doncs, per exemple, amb un pedal i una sèrie d'harmonies a sobre, amb modals, i potser aleshores comences amb una ambientació, no? Llavors igual tires per començar amb un color harmònic. Busques colors, i potser després ja adaptaràs una melodia que ja encaixi. Llavors depèn, si fas una cosa més tradicional a nivell d'harmonia, potser sí que pots començar per la melodia i després harmonitzar-la. Però penso que es pot fer d'una banda un sentit com l'altra, perquè moltes vegades s'ha parlat, els guitarristes comencen, ara ens ho dirà el Jordi Mestres, comencen quasi sempre buscant acords i després ja faran la melodia, no? Bueno, això són coses que es diuen i que en canvi els instruments monòdics comencen per la melodia. Això és el que es diu així globalment, però potser és al revés. Sí, no sé, per mi la melodia és sempre important. Sí. I normalment quan ho faig, intento fer-ho tot alhora, no sé que tingui una melodia superclara, a vegades tens un motiu només que l'has de desenvolupar, però a la que el vas desenvolupant ja estàs pensant també en l'harmonia que hi posaràs. Almenys jo no. I vaig bastant mig, sí, bastant una mica tot alhora. Però a vegades són coses rítmiques, que no són ni harmonia, vull dir que tenen, sí, que si tenen prou entitat com perquè allò sigui una part superimportant d'una peça i és bastir un obstinat rítmic que passarà per diferents llocs. Sí. Aquí també hi ha una altra cosa que s'hauria de parlar també, és que és primer, també si hi ha text, o sigui, aquesta peça és amb text o jo a vegades he fet peces instrumental que després he posat lletra, o al revés, he tingut una lletra i li he posat música. I tu dius, què és primer, posar el text, escriure la poema i després musicar-ho, o al revés? Doncs m'he trobat amb tot. I m'he trobat també que he musicat uns poemes i després he tret els poemes. O sigui que al final no hi ha una norma, s'ha de fer així o s'ha de fer aixà. Jo penso que el bo és la combinació de tot, el que esteu comentant. Sí, jo crec que la frase de Schumann s'encasella molt en el context que va viure, en el que evidentment la melodia era primordial, no? Però clar, no necessàriament una bona música s'ha de basar en una melodia, no? Hi ha vegades que tens músiques que es basen en altres paràmetres musicals, músiques purament harmòniques o músiques rítmiques, en les quals no hi ha melodia. Per exemple, Wagner extreia la melodia de la seva harmonia, ell mateix ho comenta això. O sigui, Wagner era un pensament harmònic, bàsicament, i Schumann justament és el contrari. Schumann és un compositor que veus que és un compositor melòdic i que l'harmonia moltes vegades està implícita en aquella melodia o està en funció d'aquella melodia, no? No sé, jo en el meu cas és depèn del projecte que tingui davant o depèn de la idea que tens en ment, no? Vull dir, de la mateixa manera que en pintura no necessàriament ha de ser figuratiu, no? I aleshores, doncs, bueno, tens pintures on no hi ha una figuració, però sí que hi ha una amalgama i un difuminat de colors que allò produeix una impressió determinada, no? I en música podria ser el mateix. Molt bé, us faig l'última pregunta per anar tallant, i és una frase d'un dels grans compositors, que és Ludwig van Beethoven.
Diu, Beethoven, parla d'ell amb si mateix, Beethoven puede escribir música, gracias a Dios, pero no puede hacer nada más en la tierra. Va, això deia ell a si mateix. També sou bons professors, si no, no us haguessin agafat en aquesta meravellosa escola. Per tant, sou bons compositors, sou bons docents. En què sou bons, també? Quina fora, altra fora. Habilitat fora de la docència i de la composició també sou bons? Entenc que també sou bons intèrprets, però allò de fora de la interpretació, de la docència i de la composició, en què sou més, en què sou bons? Però dins del món de la música? No necessàriament. No, no. Jo diria que tot el que impliqui un procés creatiu, no? Que penso que pot anar bastant lligat. Igual que ets creatiu per la música, doncs jo hagués pogut ser, per exemple, dissenyadora gràfica, que era una cosa que m'agradava molt fer també, no? Dibuixar, crear ambients, no sé, dissenyar espais. Crec que sí, que això se'm dona bé també. Però penso que va bastant lligat, eh? O sigui que tot el que sigui pintar, triar colors, tot el que sigui creatiu, crec que, vull dir, que hagués pogut ser una altra branca, que no la música, hagués pogut tirar per alguna altra branca, però també creativa, el teatre. Sí, penso que també m'hauria anat bé, això. En el meu cas, com ella també, jo em considero molt creatiu. De petit ja quan feien aquests testos que feien els tests psicològics que feien les escoles, no sé si us en feien alguna vegada, i me n'havien fet 3 o 4 vegades, i sempre sortia aquest noi este, la predilecció per tot el que és creatiu, escènic, tot el que sigui belles arts, que abans deien també, no? El tema és que jo he fet teatre també, he fet, clar, considero que tot això, pinto quadres també, sí, a nivell amateur, no m'hi dedico, però pinto. A casa meva tots els quadres són pintats meus i regalo, martiritzo les famílies, els amics regalant-los quadres. Però sempre tot el que és artístic, sempre m'hi he trobat molt còmode. Sí. I la gent diu de mi, que no sé si, suposo que, si ho diu molt, ho diu bastanta gent, que sóc molt bon comunicador. I llavors intento ser un bon pare, un bon pare. I això també aplicar-ho als alumnes, no? Això és el que intento, i bueno, el que intentem tots també. Ser empàtics amb els alumnes, saber què els hi passa, que són persones, també tenen els seus problemes com els tinc jo, i saber què els hi està passant quan algú no va bé, què els hi pot estar passant, o intentar esbrinar què els hi pot... A vegades no ho entens, què els hi passa. T'esforces, però hi ha una diferència de dues o tres generacions, i que a vegades és més difícil tenir la mateixa sintonia. Llavors t'has d'esforçar per intentar entendre'ls què els hi passa, no? Tant en els fills com en aquest cas als alumnes. Jo trobo que està molt bé, bueno, no sé si té a veure o què, però el fet de viatjar i veure altres cultures i altres mons, també per veure tu mateix qui ets. Molt perquè quan estàs immers no te n'adones. Jo passava a Viena, o sigui, quan vaig tornar de Viena veia el cel blau i dic que l'han pintat aquí cada dia cel blau. O sigui, és una sensació rara, de veritat. O dir, la plaça Catalunya l'han encongit. O coses, sensacions que dius, ostres, que fort. O sigui, clar, haver estat tant temps allà, doncs tens el cap d'una manera, no? I llavors també valores coses aquí molt bones, no? Vull dir, que allà no tens, però també allà tens coses molt bones que aquí no tens, no? Llavors, és això, és superinteressant veure, o sigui, estar un temps fora i veure una mica qui ets realment. I així ho veus, i això passava també amb brasilers que venien a Viena i deia, ostres, jo aquí ja veig, clar, hi ha tants brasilers que toquen bé, que no sé el que hi ha, en canvi aquí em veig allà tocant i hi ha la penya de brasilers d'Europa, estan allà, i clar, tothom, no? I dius, hosti, jo sóc això, val, clar, llavors, és interessant això. Ja, això estic molt d'acord amb ell. Jo fent de músic, en aquest cas no de docent, però fent de músic, he viatjat molt, a Venezuela, a Colòmbia, per tot el món, en diverses gires. I som afortunats, sí, perquè jo, si no hagués sigut gràcies a la música, jo aquests viatges no els hagués pogut fer.
Potser n'hagués fet un o dos, però no tants, no? I viatjar et fa obrir, et fa obrir la ment, obrir les mires i adonar-te'n que tampoc som... que hi ha molta cosa al món, no? Som una part més, un granet de sorra, no? Som... I t'obre altres idees, altres cultures, altres maneres de fer. Crec que això també influeix en el procés creatiu, eh? A mi viatjar, ostres, m'ha suggerit coses musicals, m'ha suggerit idees... Moltes vegades també són moments que tens temps per tu, no? Tens si temps. Viatjant, i llavors però... també ajuda al procés creatiu. També, sí, també. Sí. Però el fet d'anar a llocs on que siguin realment diferents del que estem acostumats... Sí, descobrir noves olors. Exacte. Noves olors, noves olors. Tornant al que deia a la pregunta que... Llengües diferents que sents i et donen... Ostres, això és com una riquesa que crec que després tot això es plasma a nivell creatiu. Estic convençuda, realment a mi m'ha afectat, m'ha influït directament. Jo el primer que he pensat quan has fet la pregunta és, avui també ha comentat en Jordi, no? Jo espero i aspiro a ser bon pare i bon home de família, que crec que és un contrapunt molt important a la nostra faceta com a docent i com a artistes o creadors. No? T'enriqueix i et desenvolupa com a persona d'una forma que després també compons diferent. Vull dir, crec que és essencial això. No? I des d'un altre vessant, quan has comentat en quines qualitats tindríem, home, jo crec que al marge de que si millor o pitjor compositor, que crec que no seria una cosa que pertoqués a mi dir-ho, sinó a l'oient, no? o altres col·legues, crec que tinc una capacitat per saber quan alguna cosa és bo, quan quelcom és bo, sigui en música, o en pintura, o en teatre, o una pel·lícula, i hi ha com un... A vegades és difícil, quan nosaltres estem a valorar els alumnes nostres, aquesta interpretació que ha fet és bona, no? Què hi havia allà, no? I és, jo crec que és un factor X que no és quantificable. Jo crec que quan tu escoltes una peça i saps que allò és bo, i no pots explicar per què és bo allò, perquè no és quantificable, és un factor X, és com una mena de misteri, i això jo crec que... Crec que ho sé veure bastant bé, no? En aquest sentit, quan amb els alumnes, no? I els convido a fer les peces que tenen que fer de curs, no? I crec que com a professor has de ser com una mena de caixa de ressonància de les inquietuds de l'alumne, no? Si l'has de deixar, i aleshores tu el vas guiant doncs, a factors més objectius, no? Que si l'estructura, que si l'acord, que si no sé què, no? Però veus com hi ha una cosa latent que respira allà, i amb allò no t'hi pots posar perquè si ho té, ja no has d'intervenir. I allò llavors ja saps que allò és bo, no? I tanmateix ho aplico a mi mateix quan compong, no? I si ho aconsegueixo més o menys no ho sé, però sí, no? És intentar... I això crec que ve del... Això abans es comentava d'això del 99% de treball, i el que és una frase que havia dit Stravinsky, no sé si Serrat també ho havia dit. Jo hi he reflexionat molts anys sobre aquesta frase i al final he arribat a la conclusió que per mi no. O sigui... Per mi és un 50-50. O sigui, hi ha una part que és inspiració, és una cosa que no és quantificable, que si no està allà, tu pots tenir molt d'ofici, que allò diràs, ostres, sí, està molt bé aquesta obra, està l'estructura, està perfecta, els acords molt impulsats, tal, però no respira. Però no té duent, no té vida. Hi ha una cosa que falta allà. Sí. I llavors, jo crec que això és una cosa que mai es comenta, els polítics no ho diuen mai, és com una cosa que no surt mai en primer pla, ni a les tertúlies, ni a les telediaris, ni res, perquè la gent sembla que li faci por, perquè clar, com que no és quantificable, ni es pot definir, ni és subjectiu, és com si no existís. Però els artistes tots ho sabem, sí. Això està. Sí. És una cosa que batega allà, no? Sí, jo per posar-hi, ja que és que ell acaba de dir una cosa que m'ha recordat, fa molts anys jo vaig anar amb en Lluís Vergés per fer una sèrie de música que jo tenia, perquè la revisés i em donés consells. És una persona que és una eminència, vull dir que ple de gent ha passat per allà, perquè ell, per casa seva, no? I jo li vaig dir que em falten recursos tècnics, he de millorar, i ell va valorar i em va fer aquest comentari, em va dir, és que això que has portat sí que es nota que has de treballar, has de millorar recursos tècnics, has de treballar més en aquest aspecte, però això té vida, té vida. Diu, jo estic molt cansat, va dir, de revisar obres que tècnicament són perfectes, sí, sí, sí. Però no tenen ànima.
I això és real, o sigui, la música passa és real. Pot haver passa algú... amb novel·les, passa clar. Amb interpretacions. Sí. Clar. Hi ha intèrprets sí. que es posen a l'escenari i de cop creen una aura de màgia allà. Sí, sí, sí. I hi ha altres que toquen la mateixa peça, potser han fet totes les notes correctes, sí, sí. el tempo, el retardant dos tots, però sí, sí. no hi ha res més. Clar, no comunica res més. Possiblement tècnicament aquests estan encara més dotats sí. o més preparats tècnicament. També passa al revés, que sempre anem com aquí, no, els docents donant unes directrius, unes pautes, i de vegades et trobes algú que té aquesta essència i que potser passa absolutament d'aquestes normes o d'aquests consells i dius, ostres, però no li puc dir res perquè és que està molt bé, sona bé, no segueix això, no segueix l'altre, però té aquesta essència i funciona. Escolta'm, si funciona, doncs no hi ha res a dir, no? No et ficaràs en que l'estructura ha de ser quadrada o que no sé què ha de complir allò i allò, no. Simplement té alguna cosa que és especial i ja està.